Aquí estamos de nuevo. La doctora Antonia Obrador Evia es la investigadora principal del Grupo de Terapias Avanzadas y Biomarcadores en Oncología Clínica del Instituto de Investigación Sanitaria de Baleares, del IDISBA. Este grupo está desarrollando importantes investigaciones en el ámbito del cáncer de pulmón con el desarrollo de las biopsias líquidas y de nuevas terapias contra el sarcoma y el cáncer de próstata. Muy buenos días, doctora Obrador. Buenos días. Díganos primero de todo en qué consiste este grupo y quiénes lo componen. Bueno, nosaltres tenim un grup d'investigació, com has comentat, que ens dedicam a l'oncologia translacional i som un grup multidisciplinar. Nosaltres, els membres que formen el grup serien oncòlegs, també tenim patòlegs, professors de la universitat i també en el que és el laboratori d'investigació diferents biòlegs que desenvolupam aquesta recerca. Y tecnología puntera, por lo que pude ver el otro día. Sí, tenim la sort que l'Institut d'Investigació ens han dotat amb tecnologia de darrera generació, se podria dir, i això fa que puguem fer una recerca molt puntera y desenvolupar nuevas tecnologías. Sí. De esto hablaremos más adelante, espero que con detalle. Doctora, para entrar un poquito en lo que es la materia de la investigación que desarrolla el grupo del cual es usted investigadora principal, la célula, ¿qué ocurre en una célula? ¿Qué es lo que hace que una célula normal que forma parte del cuerpo humano de repente se convierta en la creadora, en el potencial origen de ese fenómeno? Porque la gente se cree que el cáncer es un tumor, pero ojalá fuera solo un tumor, ¿no? Lo cortaríamos y ya está. Sino de ese proceso, de esa cosa tan compleja que es el càncer. Sí, com es pot comentar, és realment complexa i el que ha de succeir a una cèl·lula normal són moltes coses, en realitat. Una cèl·lula normal té tota una sèrie de mecanismes pel seu normal funcionament, no? Que s'han d'alterar i no basta que s'alteri un d'aquests mecanismes. Ha de ser tot un conjunt de mecanismes que s'alterin a la vegada amb un procés que és llarg i en el final acabi donant lloc a la cèl·lula tumoral. Podem posar alguns exemples. Todos los que quiera. Per exemple, com la majoria de gent coneix, s'han de produir mutacions en diferents gens, però a part d'aquestes mutacions també la cèl·lula ha d'adquirir una sèrie de capacitats que en situació normal no se donen, com per exemple que la cèl·lula ha de tenir una capacitat proliferativa il·limitada, s'ha de convertir, podríem dir d'alguna manera que s'ha de convertir en immortal. També la cèl·lula ha de tenir capacitat de generar angiogènesi, això vol dir que els vasos sanguinis puguin arribar a el que és el tumor per tots els requeriments energètics que té amb aquesta elevada proliferació de la cèl·lula tumoral, i també ha de ser capaç de que el sistema immune, que en situació normal detectaria una cèl·lula tumoral i la podria atacar i destruir-la, també són prou intel·ligents aquestes cèl·lules com per aconseguir evadir tots aquests mecanismes del sistema immune de l'organisme. Si me permite una pequeña digresión, o varias, sí. He tocado tres temas que, por lo que yo he podido leer y he visto a lo largo del tiempo, leyendo lo que trabajan los científicos como su grupo, realmente son las tres líneas por las cuales se ataca el cáncer. Hablamos ahora no tanto, no sé si de sus estudios, pero en general. Uno es evitar que la célula se alimente, evitando la angiogénesis. Otra, evitar que sea inmortal. Sí. Pues me hace gracia que la gente se cree que el mecanismo de muerte celular es malo y el mecanismo de muerte celular... Es un mecanismo normal que todas las células están programadas para en un determinado momento morir, però la cèl·lula tumoral hauria d'arribar en aquest punt i aconsegueix escapar. Y luego también el sistema inmune, pero de hecho parece que también las investigaciones van muy por detectar eso, ¿no? Por cómo el cuerpo podría acabar con la... Sí, actualment, diguéssim que la recerca en oncologia que després durà en els fàrmacs per atacar els tumors i el càncer va enfocada a sobrepassar totes aquestes alteracions en els mecanismes de les cèl·lules tumorals. I en els darrers anys hi ha hagut un gran avanç en el coneixement de reactivar el sistema immune perquè pugui atacar les cèl·lules tumorals i així eliminar el tumor. De fet, hi ha uns resultats molt prometedors en immunoteràpia, en càncer de pulmó i en melanoma, actualment. Precisamente estaba hablando usted de aplicar la ciencia a la clínica, ¿no? O sea, de que lo que ustedes descubren, de lo que ustedes desarrollan, sé que la palabra descubrir es un poco presuntuosa, pero perdón, a lo mejor para nuestros oyentes es lo que se entiende, ¿no? El traspasar las fronteras del conocimiento, el encontrar evidencia. Ustedes lo enfocan mucho hacia una metodología translacional. Sí. Explíquenos esa filosofía para que la gente sepa que lo que ustedes hacen busca servir de algo, no poderse aplicar. Clar, hi ha el tipus de recerca més bàsica
que estudia els mecanismes moleculars de la cèl·lula, i una recerca més translacional, com és la que nosaltres desenvolupam, que el que cerca és una translació, d'aquí el nom, més directa a la clínica. Fem una sèrie d'investigacions, com nosaltres que estem estudiant biomarcadors que puguin servir per detectar el càncer o per fer un seguiment més estret de determinats tumors, i també noves teràpies que són un tipus d'investigació que ràpidament se trasllada, quan deim ràpidament volem dir amb uns plaços que sí que requereixen molt d'anys de recerca, però que és un tipus de recerca que ràpidament se trasllada en el malalt. De hecho, ustedes no solo están físicamente ubicados en el hospital, en el complejo hospitalario Son Espases, sino que están en continua colaboración con los pacientes a través de sus médicos, es decir, están tocando mucho lo que es la patología, ¿no? Exactament, sí. Nosaltres fem feina directament en les mostres dels pacients, que ens proporcionen tant els oncòlegs, els patòlegs, i d'aquesta manera podem fer aquest tipus de recerca més translacional. Vamos a tocar ahora, si le parece, un tema que a mí me parece apasionante y que estoy seguro que hay muy poca gente que no sienta cierta curiosidad. ¿Qué supuso para la ciencia y en especial para las líneas en las que ustedes trabajan la caracterización de las alteraciones en pacientes oncológicos, me refiero como su objetivo de trabajo, eso que se ha dado en llamar la secuenciación del genoma humano? Y cabría pedirle, doctora, que nos explicara un poquito qué es el genoma humano y cómo se secuencia, ¿no? Sí. A principis dels anys 90 va començar aquest projecte que s'anomena Projecte Genoma Humà, que va ser un projecte de dimensions titàniques en què van estar implicats molts de laboratoris d'arreu del món, i el que pretenia era fer una seqüenciació completa del genoma humà. Què vol dir això? Això vol dir que fossin capaços de conèixer tots els gens, per quines lletres estan formades, i per tant poguéssim llegir tots els gens que formen part del genoma humà. I això va durar uns 13 anys, aquest projecte. Va dur moltíssima feina als investigadors, perquè en aquells moments la tecnologia que tenien no era com la que tenim actualment, i se van invertir fins a $500 milions. Perquè vos faceu una idea, han avançat tant aquest tipus de tecnologies de seqüenciació que avui en dia podríem realitzar el mateix tipus de seqüenciació del genoma d'una persona amb només 4 dies, i el cost seria de només uns 1.000 euros. Per tant, això el que ens ha permès és poder conèixer, per una banda, quines són les lletres i poder llegir exactament quina és la seqüència d'un gen normal i poder-ho comparar amb allò que està passant a les cèl·lules tumorals i conèixer quines són les mutacions que s'estan donant en els tumors. I això dona lloc a un coneixement molt ampli d'aquells gens que estan mutats, i per tant les empreses farmacèutiques i els grups d'investigació poden anar desenvolupant fàrmacs que ataquin concretament aquestes mutacions. Per tant, a partir dels anys 2000 ha aparegut un poc el que ara coneixem com a medicina personalitzada, que el que fa és estudiar aquestes mutacions concretes que se donen en els tumors per poder trobar fármacos que ataquen concretamente en estas mutaciones. Claro, porque ustedes en la fase de investigación y luego las empresas, bueno, los laboratorios farmacéuticos en el momento del diseño de los fármacos, perdón, se encuentran con que las personas no responden igual. Incluso aunque sean tumores iguales y visiblemente, digámoslo así, iguales, sí, no? Sí, clar. Fins ara ens basàvem molt en el que és la classificació histològica per tipus de teixit, però ara sabem que dins d'una mateixa classificació histològica els tumors se poden comportar de manera diferent segons aquestes alteracions moleculars que tenen. Per tant, és molt important conèixer quins són els gens que estan mutats i si hi ha alguna teràpia dirigida contra aquestes dianes, poder donar-li al pacient i això dona uns resultats molt bons. És el cas, per exemple, del càncer de pulmó, que nosaltres estudiem, que va ser un dels primers en què se va detectar una mutació concreta en el gen EGFR, alguns hauran sentit parlar d'ell, i s'han desenvolupat diferents fàrmacs contra aquest tipus de mutació i han millorat molt la supervivència d'aquests pacients. La secuenciación del genoma humano es una cosa que se hace, en algún momento se le puede hacer. Lo digo porque el otro día, hablando con gente al respecto de esto, se decía, pero bueno, si yo tengo un problema oncológico grave, que bueno, graves lo son todos, ¿no? Pero que en un momento determinado la cosa se complique y tal, ¿el médico me pedirá una secuenciación de genoma? O sea, ¿se hacen secuenciaciones para los pacientes o funciona de otra manera ese estudio?
En alguns casos sí que se sol·liciten aquest tipus d'anàlisis genètics. Concretament, en algun tipus de tumor que se sap que després els hi podran oferir un tractament concret, sí que estudien no tot el genoma humà, perquè tot el genoma humà són 22.000 gens, però sí que aquells gens que coneixem que poden tenir una alteració en aquest tipus de tumor i, per tant, després podran tenir un tractament dirigit. I, per exemple, el que se fa és demanar un panell, és a dir, demanar una sèrie de gens concrets que s'estudi si hi ha mutació o no, i després, si en el cas de que se trobi una mutació, se podrà aplicar una teràpia en aquest pacient. I això se fa en casos concrets. O sea, esto sí que es realmente una medicina medida, ¿no? Sí, sí. Ustedes, una de las líneas de investigación que están desarrollando es en lo que son las biopsias líquidas en pacientes de cáncer de pulmón. Le ruego, doctor Obrador, que nos haga un brevísimo recuerdo, porque a lo mejor algún oyente no lo sabe, de lo que es una biopsia y por qué biopsias líquidas, y cómo se desarrollan y qué potencial tienen, sobre todo en este tipo de tumores tan tremendos y tan difíciles de operar con ellos, de trabajar con ellos, como es en un pulmón. Sí, aquest tipus d'estudis nosaltres ho fem en càncer de pulmó, com he comentat, en un subgrup de pacients se troben mutacions en un gen determinat, que és el gen EGFR, i existeix una teràpia per tractar aquests pacients que tenen aquesta mutació. Llavors, la indicació és fer-los una biòpsia del tumor amb les complicacions que pugui tenir una biòpsia. Com sabeu, han d'accedir en el tumor i han d'agafar una petita porció d'aquest tumor perquè després, anatomia patològica, puguin identificar si té o no aquesta mutació. Fins ara això s'ha fet d'aquesta manera, però en els darrers anys s'estan desenvolupant el que anomenem biòpsies líquides, que seria la capacitat de poder estudiar aquestes mutacions a partir de mostres de sang. M'explicaré una miqueta més perquè ho pugueu entendre. A totes les cèl·lules de l'organisme, el que fan de manera normal, quan comentàvem abans que totes en algun moment estan destinades a morir, no?, i regenerar-se en noves cèl·lules, alliberen DNA o ADN en el torrent sanguini de manera normal. Les cèl·lules tumorals això també ho fan, i ho fan de dues maneres. D'aquesta mateixa manera passiva, diguéssim, quan se moren alliberen material genètic en el torrent sanguini, però també ho fan d'una manera activa, en què el que pretenen és dur aquest material a altres llocs de l'organisme per generar el que coneixem com a metàstasis. Llavors, nosaltres ens aprofitam d'aquesta situació en què trobam material genètic en sang per poder estudiar aquestes mutacions, que ens diran si el pacient pot o no rebre un tractament directament d'una mostra de sang, que és una tècnica molt menys invasiva. Llavors, això ha suposat un canvi important en aquest tipus d'anàlisis moleculars, perquè ens donen dos tipus d'avantatges. Per una banda, la substitució de la biòpsia convencional en els casos en què sigui necessari, per exemple, que el pacient tingui un estat de salut dolent i no se li pugui realitzar una biòpsia normal, podríem anar a estudiar la biòpsia líquida. I també un altre avantatge important és que podem fer el seguiment al llarg dels temps amb diferents mostres de sang que els anem agafant cada X mesos o cada X setmanes per veure com va evolucionant aquesta mutació del pacient i veure si se torna a reactivar o veure com està responent aquest pacient en el tractament, veure si está generando resistencias en el tratamiento, etc. Pero, doctor Obrador, vamos a ver, seguro que cuando una persona sufre una enfermedad tan grande como es el cáncer, lo mira en Internet. Esto es obvio, yo lo haría y seguramente lo haría cualquier persona, ¿no? Se lo decía por lo siguiente, se puede decir de una manera así muy vox populi que una biopsia tradicional es un análisis al microscopio de un tejido enfermo que determina el médico el oncólogo, el histólogo sabe determinar qué tipo de cáncer es, ¿no? Ustedes están hablando con estas biopsias líquidas de encontrar en la sangre pequeñísimas y porcentualmente escasísimas partículas. La primera pregunta que le quiero hacer, y seguro que la respuesta es que sí, porque hay que estar investigando, esto es igual de seguro y de certero que una biopsia normal, ¿no? Sí, ara estem veient que, de fet, també té un altre avantatge, que no presenta una biòpsia convencional. Una biòpsia normal, com han dit, el que agafa és un fragment de lo que és tot el tumor en el seu conjunt, però el tumor aquest està localitzat en un punt determinat de l'organisme i quan estudiem aquest tumor només estudiem
un tros un pedacito. Un pedacito, per dir-ho d'alguna manera. Quan estudiant se sang, com que en el torrent sanguini s'han vessat material genètic de totes coses, és a dir, que no només d'aquest trosset de tumor que hem estudiat, sinó de la totalitat del tumor i d'altres tumors que hi puguin haver a altres llocs de l'organisme, té l'avantatge de que estudiam més mutacions que puguin tenir altres tumors de l'organisme, o metàstasis o del tumor primari, i això significa que tenim una informació más completa que en la biopsia convencional. Y la segunda pregunta que le quería hacer sobre esta línea, bueno, para esto tendrán que tener ustedes una tecnología y una capacidad de descubrir no partículas infinitesimales, sino lo siguiente, ¿no? Sí, fins ara això no s'havia pogut realitzar perquè el percentatge de DNA tumoral en relació a tot el DNA que alliberen les cèl·lules normals de l'organisme, com has comentat, és infinitíssimament petit, no? Llavors necessitam d'unes tècniques que se diuen PCRs, però que han evolucionat molt i són PCRs que anomenem digitals, que permeten detectar fins a un 0,01% d'aquest material genètic que prové només del tumor. I això con total fiabilitat, ustedes lo ven ahí, ¿no? Sí, ara, en el principi, clar, els estudis no estaven molt clars, s'havia de validar la tecnologia, però en aquest moment sí que ja tenim bastant d'estudis que demostren que hi ha una correlació molt directa entre el que s'ha trobat en el cas de l'estudi de tumor directament en la biòpsia convencional i en la biòpsia líquida. 8:43. Nos vamos a publicidad y ahora volvemos y seguimos con esta entrevista que me parece interesantísima y espero que a ustedes también se lo parezca. Ahora volvemos. Si estás en el coche, en la radio. Si estás en la playa o paseando en la aplicación de tu teléfono o tablet. Si estás en casa, en la TDT y si estás trabajando en la web. Hagas lo que hagas y estés donde estés, queremos seguir acompañándote. Canal 4 Radio. Canal 4 Radio. Siempre a tu lado. Somos tu voz. No hay mejor manera de celebrar el éxito de una operación, cerrar un acuerdo o simplemente almorzar con compañeros de trabajo que haciéndolo en el Gran Meliá Victoria. Te ofrecemos cada día nuestro Business Lunch, cocina saludable y de mercado desde 22 €, sin problemas de aparcamiento y con las fantásticas vistas de la Bahía de Palma. Te esperamos todos los mediodías en Gran Meliá Victoria. Todos tenemos prisa, cuando conducimos, cuando estamos esperando, cuando queremos algo que nos interesa. Pero, ¿qué te parece si con Fitwi empezamos una nueva etapa? Más velocidad, más megas y más ahorro. Navega con la fibra de Fitwi a la velocidad de la luz. Fibra óptica sin límites con más de 100 canales de televisión. Y la mejor tarifa plana de móvil. Fitwi, tu operador en Baleares. Más información en fitwi.com. Can Juanito se une a Club 4 y sortea un vale para que puedas decorar tus espacios con preciosas plantas y flores. Hazte socio del Club de Canal 4 sin coste entrando en www.club4.tv y disfrutas de las ventajas de ser del club. Recuerda, www.club4.tv. Quan s'apaguen els llums de l'estadi, s'encenen els micros de 442. Cada diumenge de 10 a 12 del vespre a Canal 4 Ràdio vos acostam l'anàlisi de la jornada del cap de setmana i vos obrim la possibilitat de que vosaltres també digueu la vostra. Amb Tomeu Maura, Alejandro Vidal, Tolo Ramon, Xisco Amangual i un amplíssim equip d'analistes posaran fil a l'agulla i posaran coent de preva vermell en el partit del Mallorca, a la jornada de primera divisió i en el futbol de Can Nostra. Veniu a debatre amb nosaltres cada diumenge 2 hores d'autèntic futbol en vena, de 10 a 12 del vespre, aquí mateix, on sou ara, a Canal 4 Ràdio. Arriba la grossa més grossa del petit comerç mai vista a Mallorca. Compra el petit i participa a la Petit Grossa. Pots guanyar una panera valorada amb més de 124.000 €. A la botiga, al forn, a la peixateria. És la gran campanya del petit comerç de Mallorca. No esperis més. Compra el petit i en sortiràs guanyant. Més informació a lapetitgrossa.com. Una iniciativa de Pimeco. Canal 4 Radio. En Menorca 90.3, Ibiza y Formentera 91.1 y Mallorca 88.4 y 89.0.
8:46. Estamos hablando con la doctora Obrador sobre avances en la investigación contra el cáncer, donde más le duele al cáncer, que es en la célula, ¿no, doctora? Sí. Unos trabajos, o dos de los trabajos en los que están trabajando ustedes actualmente, dos líneas de investigación que, por lo que me explicaba usted hace unos días fuera de micrófono, tienen mucho que ver, es en el de nuevas terapias contra el cáncer de próstata y contra un cáncer en concreto, que es el de sarcoma. El sarcoma es una célula muscular, ¿no? Bueno, el sarcoma són moltíssims de subtipus diferents de tumors englobats en aquesta denominació i que provenen dels teixits de sostén des coses, és a dir, se poden originar tant a partir de cèl·lules dels ossos, del múscul, del greix, etc. Són aquest tipus de tumors, però en realitat és un grup de tumors molt heterogeni. Entonces, la primera pregunta que le quiero hacer a este respecto es ¿qué relaciona el cáncer, los cánceres de sarcoma con el cáncer de próstata para que ustedes estén estudiando en una misma línea estas nuevas terapias? Sí, un poc el que han comentat, arrel de tots aquests descobriments de les mutacions que se donen en els tumors, el que se sap és que hi ha molt de gens que se troben mutats en els diferents tipus de tumors, és a dir, que comparteixen alteracions moleculars. I en aquest sentit, nosaltres hem vingut fent feina des de fa uns anys. Primer van començar la línia d'investigació en sarcomes i ens va interessar veure com estava implicada el que nosaltres anomenem una via de senyalització, és a dir, un grup de molècules que fan una feina concreta dins la cèl·lula, que són les denominades via de Wnt beta-catenina, i van voler estudiar com estaven implicats en el procés de transformació maligna de sarcomes i van veure que efectivament tenien una importància en aquest procés i que, a més, podíem trobar una nova teràpia contra aquest tipus de tumors. Aquest tipus de tumors, al ser molt minoritaris, només representen un 1% de tots els càncers. També la investigació va un poc més enrere com pugui ser altres tumors com el càncer de pulmó que hem comentat abans. Llavors, encara falta molt de coneixement molecular per saber quines són les alteracions que tenen aquest tipus de tumors. Per tant, nosaltres el que hem vist és que aquest grup de molècules està alterat i que hi ha una sèrie de fàrmacs que poden atacar aquest mecanisme alterat. Això han fet estudis in vitro i hem pogut demostrar que les cèl·lules detenen aquest procés de proliferació. Això està en una fase molt experimental, això només ho hem fet en cèl·lules que creixen en cultiu dins del laboratori i queden moltes passes perquè això se pugui anar a la clínica. El que passa és que és interessant en aquest tipus de tumors perquè en els darrers anys no ha canviat molt el que són els tractaments en aquests pacients i se tracten tots d'una manera molt homogènia quan en realitat hem vist que hi ha molt de subtipus de sarcomes i probablement cada un d'ells tingui les seves característiques moleculars diferents. Llavors, referent a la seva pregunta de què té això en comú amb el càncer de pròstata, el que té en comú és a nivell molecular. Nosaltres, com que estem interessats en estudiar aquesta via de senyalització, aquests mecanismes moleculars, estudiant el càncer de pròstata, ens vàrem assabentar que en un moment concret del tractament del càncer de pròstata també s'alterava el mateix mecanisme. I vàrem aprofitar els coneixements que teníem en sarcomes per aplicar-ho en el càncer de pròstata en el moment en què els pacients, quan tenen un tumor localment avançat, reben una teràpia hormonal que normalment en un plaç de 18-24 mesos generarà una resistència. En el moment en què els pacients generen resistència en aquest tractament hormonal, se sap que aquest mateix mecanisme molecular que estava alterat en sarcomes també s'altera. Per tant, volem veure si aquests fàrmacs que nosaltres hem provat de manera experimental en els sarcomes també tindrien un efecte positiu en el càncer de pròstata. ¿Y cuál es la innovación de estos fármacos? ¿Qué es lo que hacen que no hacían los otros? Aquests fàrmacs són, com han comentat amb el cas de pulmó, són fàrmacs que nosaltres anomenem teràpies dirigides perquè van directament contra aquest tipus d'alteracions moleculars i aturen el creixement del tumor. Són diferents dels tractaments de quimioteràpia que el que fan és atacar mecanismes més grollers, per dir-ho d'alguna manera, de la cèl·lula i, com per exemple, els fàrmacs quimioteràpics ataquen el que és el sistema de replicació de les cèl·lules i
ataquen de la mateixa manera cèl·lules normals que cèl·lules tumorals, per això els seus efectes secundaris. Amb aquestes teràpies dirigides anem directament en els mecanismes moleculars alterats i els efectes secundaris són menors. Sí, porque realmente uno de los grandes problemas es ese, ¿no? Atacar solo a la enfermedad. Sí, correcto. Doctora, usted ha hablado de la alta tecnología que pueden utilizar en el IDISBA. Yo le rogaría que muy brevemente, porque tampoco tenemos mucho tiempo, nos dijera qué aparatos, permítame que lo diga con cierta voz infantil, ¿cuáles son los más chulos? O cuáles son los aparatos más nuevos, más versátiles y más interesantes? La veritat que comentàvem que tenim una dotació en quant a infraestructura que està molt bé. Tenim alguns aparells que ens permeten fer una investigació més puntera, com per exemple la PCR digital que hem comentat abans, que és la que ens permet estudiar el que són les biòpsies líquides. També tenim un aparell de seqüenciació massiva, hem comentat també en el principi de l'entrevista que la seqüenciació del genoma humà ha estat una feina molt gran quan la tecnologia no havia avançat tant, però en aquests moments tenim aparells que serien com el símil d'un ordinador de sobretaula. Pues allà sí que tenim un seqüenciador de sobretaula, per dir-ho d'alguna manera, que ens permet estudiar milers de gens a la vegada. I això ens permet, sobretot en càncer, fer estudis moleculars molt interessants. I també tenim aparells com són microscopis de darrera generació que ens permeten estudiar fins i tot les cèl·lules vives, les podem marcar en fluorescència i les podem anar seguint, podem fer vídeos, podem fer fotos per veure com estan les cèl·lules en cada moment. Y bueno, un poco. Hay un detalle que estoy seguro que usted conocerá, pero que leía hace un tiempo en una publicación normal, en un periódico que hacía una serie de reportajes sobre el cáncer, para que se entendiera las personas que no tienen conocimientos científicos esa capacidad de inmortalidad de las células. Sí. Hablaban de un caso de una mujer americana que había fallecido en los años 40 o 50 de cáncer, usted acaba de conocer el caso, ¿no? Sí. Y sus células cancerígenas todavía seguían vivas. Sí, correcte. Nosaltres tenim cèl·lules d'aquesta senyora en el laboratori. De fet, aquesta capacitat que tenen les cèl·lules de ser immortals és el que ens permet a nosaltres poder fer feina en el que nosaltres deim línies cel·lulars, que són les cèl·lules que nosaltres podem créixer en el laboratori. Inclús les podem congelar, les tenim guardades en nitrogen líquid i quan ens interessa fer un experiment de, per exemple, tastar un nou fàrmac com el que estan fent nosaltres en el laboratori, les descongelam i pot ser que siguin cèl·lules d'una persona que va morir fa molts anys, però que encara poden viure en determinades condicions dins del laboratori. Eso da idea de la potencia que desgraciadamente tienen estas células, ¿no? Exacto. Y dígame una cosa, doctora, la financiación de la ciencia es compleja, ¿verdad? Sí. Sobretot, a partir de la crisi ens estem trobant molt de problemes per aconseguir finançament, però bé, tenim diferents convocatòries estatals a les quals els grups d'investigació ens poden presentar i presentar els nostres projectes i ens donen finançament. El que passa és que precisament en el camp del càncer és un camp molt competitiu, competim en grups molt importants d'arreu d'Espanya i és complicat aconseguir aquest finançament. A part també hi ha algunes associacions d'àmbit privat que també tenen convocatòries de recerca i a les quals ens podem presentar i competim amb els companys a veure qui obté aquest finançament pel seu laboratori. Imagino que usted y su equipo, como todos los científicos, están a la espera de ver que por fin el IDISBA reciba esa acreditación, para lo cual se necesitaba la Facultad de Medicina, y a partir de ahí empieza a llegar más dinero, que ya llega un poquito, pero más dinero del famoso Instituto de Salud Carlos III, que la gente se cree que está en Suïssa, ¿no? No, és a Madrid, és una part del Ministeri, i hi ha tota una sèrie de subvencions que són específicament per a aquells instituts que estan acreditats. Per tant, esperam poder-nos acreditar y poder accedir a más subvenciones. Además, dentro de nada tendrán, dentro de un poco, pero no mucho, tendrán ustedes estudiantes de medicina preparadísimos, esperando entrar en el laboratorio, ¿no? Sí. Ustedes trabajan mucho también con personal becario, o sea que hay una incipiente, no solo desarrollo de investigación, sino formación de investigadores, ¿no? Sí, ve implícit en la nostra feina de recerca també té una part de formació i, de fet, l'inici de la carrera investigadora implica la realització d'una tesi doctoral i són els alumnes que tenim en el nostre laboratori.
¿Cuántos científicos, englobándolo todo, trabajan en su equipo? En el nostre equip som unes 15 persones. 15 persones. Com he comentat, som un grup multidisciplinar en què hi ha metges, hi ha biòlegs i professors de la universitat, que també són biòlegs, farmacèutics. Y además tarde y noche, ¿eh? Sí, és una feina que és molt vocacional i implica una dedicació molt important, sí. Doctora Antonia Obrador Edia, muchísimas gracias por su presencia. Esperemos dentro de poco tener otra vez noticias sobre este trabajo, sobre este laboratorio, y le agradecemos mucho su presencia en nuestros estudios de IB3 Radio. Un saludo y hasta pronto. Moltes gràcies a vosaltres. Si estás en el coche, en la radio.